més que un blog. Hola, bon dia a tots. Moltíssimes gràcies per la vostra assistència. Avui fem 10 anys de l'associació Enclave de Blogs i volíem commemorar-ho d'una manera molt especial, que era entorn a lo que més ens agrada, que és la cultura. I enguany tenim caseta i volíem compartir-la. Volíem compartir-la, jo que anem ahir, en les dos millors editorials del món, que les tenim divergits. L'Oronella i no sé què. I evidentment era un acte, jo crec que molt valencià i molt valencianista, perquè duguem 10 anys fent cultura de tota classe, música, teatre, cine, tertúlies, concerts, gravacions, de tot, però avui és la Fira del Llibre i era el moment ideal per a ajuntar-nos i celebrar. I ara vam començar en la revista Lletra Faller, que nos la va presentar Òscar Rueda. Jo, Òscar Rueda, volia presentar-lo totalment, però duc 4 fulles de currículum i era excessiu. Jo crec que tots el coneguem a Òscar, és escritor, editor, està en el Casal Bernat Baldoví, és professor i director dels cursos de llengua de l'Orrat Penat. Els que el coneguem sabem que no para en torreta, que té el do de la bilocació com Sant Vicent Ferrer, no, de trilocació. Està ara mateix presentant un llibre en altra banda i en sa casa escrivint, encara que no s'ho crega. I no para en torreta, i està sempre la persona possiblement molt destacable en el món cultural valencià. Molt bé, Òscar, encantat que estigues així, t'agraïm moltíssim la teva presència i contar-nos este meravellós projecte de Lletra Faller i este extraordinari número 15. Bueno, pues muchísimas gracias, Josep. Es un placer estar así en Alfafar, avui en esta Fira del Llibre, en tants bons amics i sobretot compartint taula amb tu, pues, que eres un referent en la cultura valenciana i en la literatura en llengua valenciana. I bé, parlar de Lletra Faller, pues, a més d'una revista de falles, una revista que està pensada per a aquesta època entre l'1 i el 10 de març, una època en la que tant la ciutat de València com molts pobles valencians se transformen i viuen per i per a la nostra festa valenciana per excel·lència, però Lletra Faller se pot llegir qualsevol dia de l'any. Lletra Faller és una revista cultural, és una revista que evidentment té a les falles com a leitmotiv, però és molt més que una revista fallera. Des del primer número, i ja ne portem 15, s'ha intentat que a través d'artículs d'investigació, d'entrevistes, de reportatges, la revista presentara la visió més cultural i més, anem a dir, valencianista, sense por equivocar-me, de la festa de les falles. Les falles, ens ha dit la UNESCO que són patrimoni de la humanitat, per tant, ens ho tenim que creure, però si són patrimoni de la humanitat no és perquè siguin una festa com qualsevol altra, sinó perquè té una sèrie de característiques que la fan única, que fan que sense la festa de les falles molt probablement totes aquestes coordenades culturals hagueren desaparegut. L'ús de la llengua valenciana, la sàtira, la crítica, però també la pròpia falla com a monument efímer, la indumentària, la pirotècnia, totes aquestes arts populars que són transcendents i que venen de molts segles darrere i que gràcies a les falles estan en constant actualització i que són una realitat en el nostre present. El Lletra Faller d'enguany, com des del primer número dirigit per Juli Amadeu Arias, aquest periodista també incansable, sempre buscant la màxima excel·lència en els nostres productes editorials, té una portada que a mi m'enxissa de Marina Puche, que és una gran dins de la cultura fallera, dins de l'art faller, i a partir d'aquesta primera pàgina en la qual veiem a moltes cares distintes, totes elles en indumentària valenciana, en la qual vol demostrar que dins de les falles caben tots i que quan entrem en un casal ens deixem fora tota possible ideologia o condició per a no ser més que fallers.
I a partir d'aquest moment tenim tota una sèrie d'artículs que vaig a repassar molt breument per a no fer-me pesat. Un artícul, per exemple, que analitza la relació entre les falles i les fogueres de Sant Joan d'Alacant. Baix el subtítol Germans de Foc. S'ha discutit moltes voltes i és possible desencontre entre València i Alacant. Sempre s'ha vist com que Alacant no acabava de viure en normalitat d'aquesta valencianitat històrica i referencial de lo que és el Regne de València, l'històric Regne de València, però a través de la festa de les falles i les fogueres s'ha produït una vertebració, anem a dir, no oficial, però que realment ha demostrat als valencians de València capital i als d'Alacant que és molt més el que ens uneix que el que ens separa. I en aquest article s'ha volgut, d'alguna manera, contar a través de l'experiència de Maria Josep Vilaplana, que ha viscut des dels anys 80 com a fallera d'aquell moment de palletera de Luis Orellana, i aquesta germanor entre valentins i alacantins, valencians tots, que ha demostrat que realment tots formem part d'un mateix poble i amb les mateixes coordenades identitàries. Un altre article de Javier Navarro sobre les reivindicacions valencianes en les falles. Una falla, parlant de la falla com el cadafal que se planta en el carrer, ha de ser artística, ha de cridar l'atenció, evidentment està destinat per a que se creme en la nit de Sant Josep, però si no té un component reivindicatiu, un component de crítica, se queda coixa. Diguem que li falta alguna cosa. I Javier Navarro, en aquest repàs històric, ha rescatat moltes falles, inclús arreplegant esbossos de revistes antigues, dels anys 20, dels anys 30, en la que es veu com ja en aquella època, que realment, com sempre, ens ha passat per desgràcia als valencians, els nostres antepassats ja reivindicaven tot el que València tenia que demanar al govern central perquè era ignorar, perquè era ningunejar, perquè sempre se feia més cas a unes altres zones geogràfiques que a la nostra. I aquest recull de Javier Navarro que tenim també així en esta revista fins a pegar al present. Les dones en el concurs de llibres de falla. El concurs de llibres de falla de l'Horat Penat, que és un altre article que tenim en la revista, des de 1903 ve premiant aquestes composicions en vers i en llengua valenciana que complementen els cartells de la falla i expliquen d'una manera completament detallada el que vol significar realment el cadafal falla. També Patrimoni de la Humanitat, i aquest concurs està replegat també expressament en l'expedient que declara les falles patrimoni. Per tant, també en aquest aspecte, els poetes festius, la literatura festiva, és una altra d'aquestes coordenades a protegir i a potenciar. I dins d'aquest concurs, pareix com que alguns poden tindre certa percepció de que el poeta festiu deu ser un home i res més lluny de la realitat. Les dones també són poetes festives en la mateixa varietat temàtica que pugui existir entre els homes. Ja eren poetes festives o poeteses en anys antics i en l'actualitat realment podem destacar-ne unes quantes. Evidentment, la que més destaca en aquest moment és el Marc Cabrera, guanyadora novament d'enguany del Premi Extraordinari Alternatiu Aldoví, però Joan Josep Serra, també ell mateix, el poeta festiu, fa un repàs des de les primeres que pogueren haver, Carmelina Sánchez Putillas, Josefina Lázaro, que són noms ja històrics de la nostra literatura fins a les actuals, i reconeixen a totes aquestes poeteses que fan poesia satírica i poesia festiva, que pot ser, o algú li pugui aparèixer que és un gènere, en aquestes coordenades, en aquesta visió antiga de que les dones no poden ser sàtira i res més lluny de la realitat. No sé si m'allargue molt, si vaig de temps, de moment anem. Dediquem també un article a Vicent Luna. Vicent Luna és un gran entre els grans dels artistes fallers, ens deixa fa poc, i en aquest repàs que fa, si mal no recorde, Javi Mozas, repassem algunes de les falles mítiques d'aquest gran
exemple, pues, n'hi ha una molt emblemàtica, que és la bailaora de la plaça del Mercat Central de 1972, una enorme flamenca, ballant davant de la plaça, davant del Mercat Central, o algunes de les falles més icòniques de la plaça de l'Ajuntament. L'últim de la generació d'or, probablement, perquè ja ens han anat deixant per desgràcia Julián Puches, Salvador de Bon, Juan Huerta, i Vicent Luna, com a últim d'aquesta saga de grans artistes falles, també ha merescut el nostre reconeixement en la revista. Entrevistes a la mateixa Marina Puche, a Donis Martín, que també com a poeta festiu, però també en el seu important comès com a secretari general de Junta Central Fallera durant molts anys, com a defensor de l'ús de la llengua valenciana en la festa de les Falles, Maria Rosa Pallàs, un nom no tan conegut, però que fou una de les primeres presidentes de Falla, que és un altre àmbit on la dona ha tingut que lluitar per a poder igualar-se, per a tindre les mateixes prerrogatives que els homes, i li dediquem també aquesta entrevista, i Manolo Sánchez, que és també, anem a dir, el típic investigador, col·leccionista de la festa de les Falles, una altra figura importantíssima que d'alguna manera, i a més a través d'una altra revista germana, com Cendra, també col·labora en la premsa fallera, a la qual devien també fer-li un xicot de homenatge. Les entrevistes a les falleres majors, evidentment, a Carmen Martín i a Nerea López. També un xicotet record a Paco Pico Torrano, un gran faller, gran poeta festiu, que també ens deixa a finals de l'any passat, a finals de 2021. I este llibret que acompanyem gratuïtament, que se diu El Mole. El Mole té també la seva història, perquè el Mole és la capçalera més antiga d'una publicació periòdica en llengua valenciana. El Mole aparegué per primera volta en 1837, de la mà d'autors com Josep Maria Bonilla o Josep Bernat i Baldoví. Fou la primera publicació periòdica íntegrament en llengua valenciana, ha conegut diverses èpoques, i nosaltres hem rescatat aquesta capçalera per a donar-li una nova vida i un nou format, prenint, de moment, i durant ja 7 anys seguits, la falla de l'Ajuntament, la falla oficial, pegant-li la volta i traguent unes altres explicacions paral·leles a les explicacions oficials, prou més satíriques i crítiques que el que vol, diguem, lo políticament correcte. Vora 20 poetes festius, poetes anònims en aquest cas, perquè firmen tots en el seu pseudònim, per lo que pugui passar. I en aquest cas, en una portada, nosaltres en cada portada del Mole sempre reproduïm aquest llaurador valencià que apareixia en les portades del Mole original i que enguany està fet per Penélope Aguilar, una jove il·lustradora que ens ha fet este valencià per al Mole número 7. Tant en lletra faller com el Mole, en l'auca, l'auca no pot faltar, aquest típic contingut en els dibuixets i en els versos que critiquen tot el corregut durant l'any en curs. I, per supost, també el que nosaltres denominem guies per a malalts de falles. Les falles municipals, la secció especial i el que anomenem el recorregut a banda, que sempre escriu el nostre amic Miquel Àngel Gaspon, sobre aquelles falles que, sense ser de secció especial, sense ser especialment espectaculars des del punt de vista econòmic, però tenen un gran interès des del punt de vista temàtic, estilístic o artístic. En definitiva, més allà de lo efímer que pot resultar la festa de les falles, de la mateixa manera que els llibrets queden per a la posteritat, perquè és l'únic que se manté de la falla una volta s'ha cremat, però al mateix temps la revista Lletra Faller aporta, o intentem que aporte, i és el que el seu director sempre busca, i aquest punt addicional per a que siga una revista digna de ser guardada i de ser llegida en qualsevol moment, no sols la d'enguany, sinó totes les anteriors, per precisament aquest contengut que va més enllà de lo que és la festa de l'any en curs. I no sé, jo crec que més o menys està tot
comentar. Així que bé. Moltes gràcies, Òscar. Vos recordem, avui tradicionalment hem fet una brillant exposició. Com sempre, estan convidats totes les falles d'alfafaris en la villa, algunes de València, però avui tradicionalment l'alfafaris que és el dia de la punta de les falles, però també és el dia de la punta per a Lletrafaller. Si alguna falla o qualsevol persona vol obrir subscripció per a Lletrafaller, així estan els seus editors per a qui vulgui. Moltíssimes gràcies, Òscar, i li anem a donar pas ara a la revista Ucrònica, que és l'altra revista puntera, meravellosa, de la que tinc la sort de formar part del Consell de Redacció, però que nos van a presentar els seus directors, Paco Tarazona i Agustí Sacarés. Paco i Agustí, que segons a taula, moltes gràcies. Vaig a començar donant les gràcies a Josep Rubén, reiterant els agraïments que ha expressat abans Òscar Rueda. Nosaltres també estem molt contents d'haver sigut convidats i, si me permet, em vaig a presentar al codirector de la revista, Agustí Sacarés. Agustí és el que me guia en aquest projecte, tinc un deute moral en ell i sense el resultat és la revista Ucrònica, i si vaig acceptar és per dos motius, perquè un no nostàlgic, recuperar l'essència del Lletraferit, i l'altre perquè li devia molt i perquè crec que és una de les plomes en més projecció del panorama literari valencià. La seva novel·la Hackers és molt bona i La casa del metge seria millor si no l'haguera escrit en ell. Sinó que sense més dono la paraula a Agustí Sacarés. Bueno, jo crec que ara em toca a mi presentar a Paco. Ell diu que tenia un deute moral en mi, però jo crec que des del moment que accepta això varen deixar de ser amics, així que no sé si esta revista ha fet molt de bé, però bueno, Paco Tarazona molta gent el coneixereu perquè està així aquí. A banda de ser metge, un dels grans metges que tenim així en València en el tema de la geriatria, és un gran escritor i avui ja anem a presentar uns llibres seus, així que el tema dels llibres jo crec que el tractarem un poquet en acabant, però sobretot una cosa que a mi m'impacta molt de Paco és la seva vertent com a lector. Moltes voltes la majoria d'escriptors en els que hem parlat comenten que per a ser un bon escriptor el primer que hi ha que fer és llegir, i si la gent no llegeix, escriure és una cosa més complicada. I crec que Paco en els seus llibres transmet això, aquesta capacitat lectora, i se nota moltíssim quan escriu en llibres com els que podem veure avui de En busca del Papo, la versió en valencià i en castellà que anem a presentar avui. La casa del metge no, perquè té la part roïna que és la meua, però té moltíssims llibres publicats i res. No val copiar. Jo sé la síntesi. Bueno, anem a deixar ja el joc floral, que comencem ja la revista, i esta és una pregunta que li vaig llançar a Paco, però que és una pregunta que moltes voltes mos fem quan, passat una setmana d'haver tret la revista anterior, mos fiquem en la següent. Paco, per què mos ficarem en això? No m'hi ficaràs tu. Per a que la gent ho entenga una miqueta, bona part del mèrit En busca del Papo tenen dues persones que estan així presents. Una està al meu costat en la taula, que és Agustí Sacarés, l'altra està en front i ara ho presentarà un altre llibre en piques, Josep Carles Lainez Rubio Lainez, i la conegut de totes les maneres. Sense ells això no haurà així. I una de les coses que a Agus li cridava molt l'atenció i tenia moltes ganes de repetir era l'experiència de Lletraferit. Jo li contava les anècdotes del Consell de Redacció que Josep Carles també ha viscut, els debats literaris que se feien, i pensàrem que seria una bona idea treure una revista literària en la qual la llengua valenciana fora això, una llengua vehicular i que se parlara fonamentalment de llibres i de literatura. Com bé diu Paco, la idea que van treure en Crònica, quan la van treure, era tindre una revista que parlara de literatura i que donara espai també als creadors, als escriptors que estan així ara mateixa per a que tingueren un espai per a escriure. I vam pensar que no només que tingueren un espai per a escriure, sinó que intentarem dotar-li d'una certa qualitat a la revista també a l'hora d'escriure. És per això que la majoria dels nostres, pràcticament tots, els nostres relats que eixen en aquesta revista passen per una revisió externa. A veure, Paco i jo tenim les nostres fílies i les nostres fòbies en quant a literatura i van dir, perquè no siga tan
subjectiu, anem a fer que persones que no siguem nosaltres verifiquen, es donen visions de si haurien de publicar o no haurien de publicar-ho, i una cosa que vam intentar és que a la gent que publicara li arribarà un feedback de què li pareix l'obra, quines coses podria millorar per persones que tenen un recorregut en això de la literatura. I això és el que intentarem, parlar de literatura, crear un espai de debat sobre literatura, no només de literatura valenciana o de literatura en valencià, sinó obrir-nos a tot el que s'està fent arreu del món, i que aquest espai farà una revista que estiguerà escrit en l'idioma que nosaltres parlem. Quan Paco i jo ens fiquem a xerrar en un bar o el que sigui, parlem en valencià. Bueno, per què no escriure una revista en valencià? Al final és una llengua com qualsevol altra. I bueno, dins d'esta revista ja tenim el plaer de comptar en 5 números, estem preparant el que fa 6, que esperem que isca a principi de juny, final de maig, i tenim el plaer d'haver comptat en la col·laboració de grandíssims autors i autores que s'han prestat a que els farem entrevistes, i una bona mostra són els 4 que tenim així. Ens falta una, que és la de Paco Roca, que no tenim números, se va agotar. I Paco, quines persones han passat per la nostra revista? Han passat moltes persones. Agus, si te pareix bé, també comenta la part del disseny. Volíem que fos una revista molt atractiva en la part del contingut, però també molt atractiva des de la part del disseny. Sabem que les portades són molt cridaneres, sempre representen a l'autor principal que entrevistem, que damunt és un valencià que la seva qualitat literària l'ha fet traspassar les nostres fronteres, que és el nostre objectiu literari, i també, com comentava Agus, hem entrevistat altres persones que no són valencianes, però pensem que han aportat molt a la literatura. Estem parlant de Carlos Quintana, que és el discípul privilegiat de Ricardo Piglia, que és una de les grans firmes i de les grans promeses de la literatura latinoamericana d'ara i dels pròxims anys. Hem entrevistat també a Jabó, que és un gran periodista que també du 2 novel·les publicades, i també se ens han escapat alguns autors. I el que volíem és que Ucrònica fos un homenatge a una gran publicació dels anys 30 del segle passat, que la va encapçalar un gran intel·lectual i un gran valencianista, que era Albela Vives, i volíem que compaginara el mateix. Ella va treballar en el Círcul de Belles Arts de València i les portades les feien els millors artistes plàstics que tenia València en aquest moment. Nosaltres hem tingut la sort de comptar amb l'estudi creatiu CREA, que ens ha fet les portades que poden veure. Totes són les cares dels principals protagonistes, i volíem fer aquest xicotet homenatge a la nostra novel·la. Sí, i els personatges que diu, els autors i autores més importants que hem volgut assenyalar. Al final, els autors, qualsevol li pot ser important un determinat autor en un determinat moment per una determinada obra, però per a nosaltres, aquells autors que volíem assenyalar van tindre en el primer número a Juan José Millás, en el segon, damunt d'un acte que van fer així en Alfafar, a Carlos Martà, que va ser també una col·laboració en Clave de Blog, a Paco Roca, com us he comentat, i l'últim tenim així l'autora, que és la nostra portada, que és Rosa Maria Rodríguez Magda, que és una de les veus, jo crec que més importants, més potents en quant al feminisme o el pensament sobre el feminisme, la reflexió sobre la societat que volem en un futur, que tenim avui en dia en València i que tenim avui en dia a nivell estatal. Jo crec que comptar en aquestes persones que s'han prestat voluntàriament, perquè tampoc podem pagar-nos res, ni ninguna cosa d'estes, aparèixer en una revista tan humil i feta per 2 persones que estan mistronaes, que s'han cansat això, pues, per a nosaltres ens plena d'orgull i és una satisfacció enorme poder comptar en aquestes persones. Has parlat del vínculo de Ucrònica en Alfafar a través de Carlos Marzal, però el número 6, no anem a dir-nos qui és l'entrevistat principal, però també Josep Cubés, que està així present, ha tingut un gran protagonisme en aquesta entrevista que estem ara maquetant. Volíem també comentar algunes de les seccions. Hi ha una secció de destacat en la que fem un xicotet d'anàlisi de tendències, d'autors. També tenim Matar a un director, que encara que pareix molt agressiu el títol i que sabem que fa referència al famós llibre de Salinger, que és el primer i l'últim gran llibre que va escriure. Després sabem que se va retirar i pràcticament ja no se va saber res més d'ell.
fa l'anàlisi de les obres de cineastes coneguts i el seu víncul en la literatura. Començarem amb Kieslowski, que va faltar desgraciadament abans de que fera la seva gran obra, que era interpretar cinematogràficament la Divina Comèdia. I per últim també tenim les ciutats visibles, que analitza les ciutats més famoses a través de les experiències de distints escriptors. Pessoa... En aquest últim número tenim, per exemple, Lisboa, a través de Pessoa, van tindre Trieste a través d'Icarus Bebo. I de Claudio Magris. Sí, anava a llançar el del pròxim número, com això se m'escapa, el deixem ahí. Sempre deixem bastante. No fem més polítics. No. I comentava, sí que m'agradaria, abans de deixar passar les persones que vulguin preguntar-nos qualsevol cosa, sí que m'agradaria comentar, perquè també té molt que veure en aquesta zona, el tema del logo. Per a muntar tot això vam generar una associació que li van ficar la Llimera del Corral, Pensament i Vanguarda, i crec que si hi ha alguna persona que va tindre algun xicotet altercat en aquesta Llimera del Corral, Paco, podries contar-ho? Anem a contar-ho. Quan donarem d'alta la societat cultural, havíem de ficar una seu social i sense consultar la casa de sedària de meus pares de tota la vida. Fem tots els tràmits telemàtics, un d'ells en Facenda, i pensàvem que ens anaven a contestar també telemàticament. La sorpresa és que en casa de meus pares apareix una notificació de correus que fica el Ministeri de Facenda en la Llimera del Corral. Mon pare és sorprès, que no sabia res, perquè jo soc un gran despistat i no havia dit res. Se'n va el veí que té una llimera del Corral i va saber ser el patí, perquè tu tens una llimera i així no hi ha ningú. I això fou una gran experiència que varen viure en el nom que van ficar a la selecció. Bueno, com vegeu, el títol de la revista és Crònica, una ucronia és un relat a partir de... una història inventada a partir d'uns fets reals, però en un futur que no és exactament el futur que hi ha. I com vegeu, un poquet el naixement d'esta revista ja va ser un poc una ucronia, no? Aquestes coses absurdes que ens solen passar a Paco i a mi, pues, ja tenen des del seu nom de l'associació que li dona veu a esta revista. Revista absurda i guasona, com podeu veure. No anem a parlar més nosaltres, perquè si no això va ser un cúmul de lletanies. Si algú de vosaltres voleu fer alguna pregunta, per favor, en tota llibertat. Bueno, si no hi ha preguntes, jo em retiro i crec que va a pujar una altra persona que ja ha comentat alguna cosa. Número 6, he tingut el plaer de fer-li la crítica i és un llibre que m'ha xiflat perquè és epistolar, són cartes. Però són d'aquests llibres que jo he recuperat del balcó en el coronavirus i així a llegir al balcó, i feia molts anys que no me passava de quedar-me pegat en la butaca i en dos llegides, dos sentats de balcó, me la tengo que llegir davant de l'altura de mires i l'altura intel·lectual d'aquests dos cavallers que tinc avui així. Està escrit en les dues normatives i és, ja fem un espai pontoner meravellós en el Lletra Ferit, no pot ser, però n'hi ha persones que donen un exemple que m'ho fe gotxar en el balcó, dic això, i us ha fet la millor crítica que nascuda del cor, però que us estic molt agraït per la vostra presència i d'este meravellós llibre. Moltes gràcies. Moltes gràcies de nou. Vaig a presentar a Josep Carles Lainez i abans de presentar-lo vaig a parlar dels meus problemes personals. Jo tinc un greu problema d'assertivitat. Josep Carles Lainez s'aprofita la nostra amitat per dir per què no escrivim un llibre d'intercanvi epistolar? I doncs perquè no tinc ganes. Però al final, com veuen, les meves poques ganes s'han traslladat en un llibre. Què dir de Josep Carles Lainez? Sánchez Dragó digué un llibre d'ell que era un de general. Entonces un llibre de general perquè era un llibre que no tenia gènere. I coincidís, Josep Carles sap escriure molt bé, no fa falta que jo el descobrisca si l'han tingut oportunitat de llegir alguna volta, i damunt sap navegar, xafegar, com vostè dit,
territoris inexplorats, terres ignotes, i ho fa en mestrea. Per tant, diuen que si lo bo breu, 2 voltes bo, crec que no fa falta presentar-me més. És un grandíssim i un magnífic escritor. ¿Qué puedo decir de lo que acaba de decir Paco? Agrair-vos a tots vosaltres la vostra presència avui així i que pugueu amb l'amabilitat de convidar-nos a presentar este llibre que és provocador des del començament, però tu has de parlar també. No, parla, ja parlo jo. És provocador des del començament, clar. Ajuntar les dues normatives en un mateix volum i a banda ajuntar-les no des de la oficialitat que vivim, sinó des d'una perspectiva tangencial com és la que se té des de l'Associació OC València, el Centre Internacional de Recerca i Documentació Científica DOC, que presideix Lluís Fornés, la Via Occitana, que haureu sentit tots, era provocar una trobada, no un desencontre, crec jo, provocar una reflexió, provocar dir-nos les coses en amistat i des de la lluntania, per si de cas, perquè Paco estava en aquest moment treballant en Doha, en Qatar. Provocar també perquè era una manera d'arribar, que jo crec que arribem, després de dir-nos moltes coses, de traure'ns els colors, d'afrontar-nos des de la part bona en el que un pensa i en el que l'altre deixa de pensar. Però jo crec que en el tema de la llengua, perquè volíem parlar de literatura, volíem parlar de pensament, volíem parlar de filosofia, volíem parlar també, no sé, de l'art o de tot el que no parla... Exactament, de la literatura que volia trobar-se en Qatar, de les llibreries de Doha, d'un miler de coses de les quals al final no parlarem. Però sí que en el tema lingüístic, que és el que és el que sempre ens ha de tocar als valencians, jo crec que arribem a un punt de partida, que és un punt d'arribada també, i que és comú, i això pot ser el més curiós que hi ha d'un llibre on en principi partim de pressupostos diferents, però jo crec que no tan diferents. Jo crec que en el fons pensem el mateix. Paco dirà que no. Jo el que dic és que aquesta és la demostració palmària de que se pot ser amic d'un cabut, que es continua sent cabut, que continua sent el teu amic i que puedes escriure un llibre en ell. Exactament. Has començat pensant el mateix i acabar pensant el mateix. Sí, però arribem, jo no sé si hem d'entrar en el que toca el llibre. Sí, breument, perquè tenim 10 minutets. Jo concluiré. Comença jo ara. Quan jo estava a Doha, que vaig anar per un breu període de temps a muntar una unitat d'autogeriatria, no anem a parlar de temes científics perquè si no se mos en va el temps. Josep Carles me diu, com imagina que tindràs més temps o tindràs en València, fem un intercanvi epistolar en el que parlem de totes les coses que ha dit Josep Carles que anem a parlar i de les que mai parlarem. Al final, l'intercanvi ha sigut sobre la llengua, ell continua pensant el que pensava a l'inici del llibre, jo continuo pensant el que pensava a l'inici del llibre, però cada un de nosaltres, en tranquil·litat, en molt d'humor, en molt de respecte, hem explicat cada un per què pensa el que pensa, en què argumenta el que pensa i en què fonamenta el seu pensament i el seu sentiment, perquè al cap i a la fi així se barreja pensament, ciència i sentiment. I per supost, una font d'amistat que jo crec que és el que més també hi ha alguna de traca en el llibre que no sabem molt bé i sobretot el que comentava aquesta amistat que està per damunt de totes les altres coses que comenta. Ara te toca donar la teva impressió. La meva impressió és la mateixa. Ell diu que cadascú continua pensant el que pensava al començament de la relació epistolar, però és que jo crec que el que pensem són detalls de diferència. I en un món valencianista com el que ens trobem en unes jornades així este matí de festa i de celebració del valencià i de la cultura, en el fons, Paco, en el fons pensem el mateix. I per a dir-ho breument, perquè si no continuarem pegant igual de Sant els dos estem convençuts que hi ha una continuïtat lingüística en la nostra zona, en el Regne de València, del llatí clàssic al llatí vulgar i al valencià. Això ho tenim clar. On hi ha
es comencen a sorgir els problemes és quan jo li dic que eixa varietat lingüística és la mateixa en diferències que hi ha a Montpeller, a Bordeus, a Niça. Però que, d'una altra banda, tenim tot el dret a regir la nostra varietat lingüística com vulguem. Després hi ha el fet de la unitat i de la diversitat, unitat que des de l'Associació de València portem això als llocs que vos he dit. Des de la província d'Alacant fins al Piemont de l'estat italià. No mos quedem en un territori en matisos polítics determinats. No, anem a lo que ha sigut la cultura, a la cultura dels trobadors, anem a la vivència i el que comentem en el Bocàsser, que també presentarem el llibre, és que pot tindre tota la teoria correcta, però si un no té l'experiència d'estar parlant en una persona de Montpeller, que ell estiga parlant en llengua d'Ocia, tu li estigues parlant en valencià, o que estigues parlant en una persona de Marsella, ell et parla en provençal, lentament, perquè el provençal no és llengua d'Ocia, tu li parles en valencià, i allí no hi hagi un francès i un espanyol, sinó una altra cosa que no se sap molt bé què és, però que veus que toca a raïls molt profundes. Si no se té aquesta experiència, possiblement el que dic no té la força ni el sentit que té per a mi, que la vaig tindre als 20 anys passats. Llevat d'esta divergència entre Paco i jo, que ell diu, no m'interessa tot el que hi ha més enllà de la Sénia. Veuen com és un cabut. Acabem ja per qüestions. No vaig a rebatre. Qui tingui interès que llisca i que traga les proves conclusions. Moltes gràcies. Quan jo tinc menys conflicte d'interès a la presentar a Rosa María que té José Carlos, comenci jo. Rosa María Rodríguez Magda, que ara està pujant així amb nosaltres, és la primera dona, i per a nosaltres és un gran plaer, que ocupa la secció del destacat en Crònica. És Premi Jovellanos d'Ensaig, com ha comentat abans Josep, és una de les grans ensatgistes en el tema del feminisme i tota la seva relació a nivell social, socioeconòmica, geogràfica, política, perquè ha tractat el tema de la qüestió de la dona en diferents àmbits geogràfics i també ha tractat un tema molt important com és la cultura trans i el que ve després d'aquesta cultura trans. Com Josep Carles la coneix millor que jo no vull quedar sentar a Rosa María. Lo primer que he de dir, és que m'agrada, i ella m'ho dirà que no, és que Rosa María i jo ens coneixem del món de la crítica literària, quan ella era la presidenta de la secció de crítics i escritors, no sé què més, clave el nom. Després treballaren junts en la Fundació València Tercer Mil·lenni, UNESCO, que és possiblement serà l'activitat o l'experiència més internacional i més cultural que ha tingut València en els últims 25 anys, si no més, o des d'aquell congrés d'intel·lectuals i artistes durant la Guerra Civil. Després treballaren també com a directora i cap de redacció de la revista Debats, que la portaren durant més de 3 lustres, i a la fi ens casaren a la capella d'Alfons el Magnànim del monasteri de Poblet, ahí en Catalunya. Rosa María és una persona que és, a banda d'escriptora, encara que això s'ho ha deixat ja un poc, escriptora de ficció i de poesia, és sobretot filòsofa, i dins de la filosofia ha tingut dos àmbits principals. Un d'ells és el del pensament contemporani, en llibres com L'últim de reptes, de Playas i Espectros, que guanya el Premi Celia Amorós de l'Ajuntament de València, i des de l'esfera
perquè el feminisme no és una cosa, sinó que són moltes coses, moltes sensibilitats. Des de l'esfera del feminisme, en llibres que han tingut una gran rellevància, com l'últim que ha tret com a única autora, la monografia La mujer molesta, que crec que ha correcte per ahir, o un volum, i també un altre que ha tret ja col·lectiu en el Centre d'Estudis Polítics i Constitucionals del Ministeri de Presidencia sobre el género, el títol és El género en disputa. El sexo en disputa. El género en disputa és el de Judith Butler. A banda d'això, i ja li deixo parlar, no sé si Josep haurà de fer una xicoteta entrevista, Rosa Maria i jo som, a banda d'haver treballat junts, d'haver estat en una mateixa sessió d'escriptors i crítics, i a banda també d'estar casats, som de la mateixa comarca, ella és de Barracas, jo soc de Caudiel, així que val Palància sempre es porta con nosotros. Gracias. Me toca hablar, ¿no? Primero agradeceros muchísimo el que haber sido portada de vuestra revista Ucrónica me hizo mucha ilusión, y sobre todo porque creo que habéis dado en el clavo. O sea, es una revista bonita, es una revista moderna, es una revista internacional, y creo que ese es el punto clave para reivindicar el valencianismo y para reivindicar nuestra propia identidad. No encerrarse en lo pequeño, no encerrarse en lo local, sino elevar lo local a ese valor universal y decir, aquí estamos, valemos como cualquiera, y esta es nuestra cultura y nuestra señas de identidad. Entonces, para mí ha sido una gran satisfacción. Frente a todo lo que he dicho de Josep Carles, yo lo que quiero decir, precisamente cuando estabais presentando el libro ayer, que yo vengo de una familia, a pesar de que estoy hablando en castellano, disculpadme, vengo de una familia valencianista. Mi tío abuelo era Josep Sans i Moya, fundador de la editorial Torre, y antes de la guerra, bueno, Penat, etc., fue el primero que ha escrito en valenciano una historia de los Pieles Rojas, porque él estuvo precisamente antes de volver a Valencia, pues en Francia, estuvo en Chicago, y todas estas cosas en su producción en valenciano, sobre todo en cuentos, pues él lo fue plasmando. Por otro lado, no me has dicho esto, por otro lado mis tíos y junto con él fundaron la primera falla de San Francisco de Borja. Mi padre, durante toda su etapa, tenía un taller de emblemas y esmaltes que después siguieron mis hermanos, que han hecho durante más de 40 años las insignias de las fallas y de la Junta Central Fallera. O sea que creo que se me puede disculpar que esté hablando en castellano, porque la tradición valencianista de mi familia está ahí. Y lo que quería decir es que, aparte de mi preocupación por el feminismo, yo soy filósofa, y hay un concepto que me parece importante y que también he desarrollado en los libros cuando trabajo sobre pensamiento contemporáneo, y es el concepto de nivel de diferencia legítima. El nivel de diferencia legítima quiere decir que se lo abroga alguien, un pueblo, una institución. Y entonces, ¿qué hace? Dice, yo soy la referencia. Por encima demoniza todos los espacios exteriores y dice que es manipuladores, eurocéntricos, etcétera, lo que quiera, pero invisibiliza los inferiores. Si eso lo aplicamos a la identidad valenciana, tenemos que encontrar, y eso es lo que estamos haciendo, eso es el trabajo que se hace, nuestro nivel de diferencia legítima. Un nivel de diferencia legítima porque nosotros por debajo no invisibilizamos a nadie, sino estamos agrupando. Cuando ese nivel de diferencia legítima nos lo roban a los valencianos y nos lo toma cualquier otro nivel, y no hace falta que diga nombres, cuando ese otro nivel más alto dice yo soy el nivel de diferencia legítima, entonces nos borra. Por lo tanto, creo que aunque este es un concepto un poco filosófico,
conviene mucho reflexionar sobre qué identidad queremos construir, no una identidad endogámica, sino una identidad proyectada hacia lo universal y proyectada a toda la fuerza de nuestra historia, de nuestra lengua, de nuestras lenguas y de nuestra tradición. Y en ese aspecto, aunque no sea el tema que más he desarrollado, creo que es el reto que tenemos todos. Y en ese aspecto los libros, el último que han escrito, porque han escrito muchos antes, me parece que es fundamental para encontrar no esa controversia, sino ese diálogo que nos hace a todos más grandes. Así que no puedo decir sino que orgullosísima de que me hayan dedicado la portada y orgullosísima de estar sentada en este momento frente a dos grandes valencianistas y junto a dos grandes intelectuales. Muchas gracias. En Pinela, Paco i jo vam presentar llibres. Vaig presentar primer un llibre que realment explica així, com s'explicava abans, por poderes, no? Por poderes perquè els editors, un està en la caseta treballant i l'altre no ha pogut vindre, però és un llibre que jo vaig estar un poquet en la gènesis quan va néixer la idea de publicar-lo en valencià. I és el primer còmic escrit en llengua valenciana, bueno, el primer còmic no, el primer manga publicat en llengua valenciana, que és La vida de Buddha Manga. I, com podeu veure, jo no soc Hisashi Ogata, falta algunes cosetes, però us vaig a comentar un poc la història, perquè treure un llibre com este en una llengua com la nostra, jo la veritat és que per a mi és un treball titànic. Per què? Us vaig a comentar un poquet com arribar este llibre a acabar publicant-se en una editorial com Mosseguello en llengua valenciana. Este llibre és un llibre molt venut en Japó que en un moment determinat pega el vot a Brasil. En Brasil el publiquen, té prou èxit i una editorial de Villarreal que es diu Di Valentis diu, ostres, doncs anem a intentar treure-lo en castellà. Després de parlar amb la gent de Brasil, que la gent de Brasil parlar amb la gent de Japó, que la gent de Japó li diguera a la gent de Brasil que podien treure-lo en castellà i tenien els drets per a treure-lo en qualsevol idioma de la península ibèrica. Després de tot això, després de diverses negociacions, de diversos trencaments de negociació i tornar a recuperar aquesta negociació, arriba esta publicació en castellà, La vida de Buddha Manga, que trau Di Valentis, que posteriorment negocia en Mosseguello per a treure-lo en valencià. Per tant, este llibre crec que, si no recorde mal, està treballant-se des de pràcticament 2010, una cosa així. Estem en el 2022 i és una novetat en llengua valenciana, imagineu les voltes que ha hagut de pegar. Què conta este còmic? Este còmic, ni més ni menys, conta la vida de Buda, un personatge universal, un dels grans pensadors religiosos, filosòfics del món oriental, que més o menys ha entrat també en Occident i que jo crec que tot el món, si li parles de Buda, te dirà el típic grosset dels restaurants xinos que donaven abans. No, està basat en un personatge real, un personatge que va existir i que era un príncep que en un moment determinat deixa totes les seves riqueses, ho abandona tot per a seguir una vida més acorde en la filosofia, en el pensament, en fer el més de més, etc. I jo crec que és una bona forma, lleugera, d'aproximar-nos a una d'aquestes persones, com pogués ser Jesucrist, com pogués ser Mahoma, que han canviat el pensament a nivell universal. I per tant, jo crec que tindre un llibre com estos en llengua valenciana és una cosa molt bona i que ens deu omplir d'orgull. Jo, com us dic, no soc de l'editorial, vaig estar treballant, en aquell moment treballava per a una de les editorials que ha estat implicant tot això i vaig conèixer tot aquest procés, però crec que tot el treball que du això, no només per el treball, sinó per la qualitat que té, perquè siga un còmic, un manga escrit en valencià, jo crec que val la pena llegir-lo i sobretot la història que conta és molt, molt, molt interessant. I, dit això, ja deixo parlar a Paco perquè anem a presentar un altre llibre. Un altre llibre que és que per culpa seva vam juntar-nos a fer això de crònica i totes aquestes coses, que és La Societat Pinkerton Internacional, La busca del Papo, que recentment
ha sigut publicat en castellà i com estàvem parlant ara de les vendes i tot això, i quan m'ha comentat el tema de les vendes a mi em pareix una sorpresa gratíssima, perquè un llibre que naixca des d'una normativa que així en València no és oficial, que no pot tindre subvencions, que no pot tindre ajudes, que no pot tindre res perquè, diguem-ho així, està proscrita, pegui el vot en castellà i damunt en castellà estiga funcionant conforme està funcionant, no publicat en una editorial Alfaguara, tot el grup de Penguin Random House, sinó que és una editorial més menuda i que estiga tinguent el nivell de vendes i que estiga arribant on està arribant, jo crec que Paco, per la meva part, enhorabona. I si vols comentar alguna cosa del llibre. Ja que estàs llançat, continua tu. Bueno, què és la societat Pinkerton Internacional o, en castellà, En busca del Papo? Bueno, la culpa d'este nom, perquè quan vaig fer el llibre no sabia quin nom ficar-li i van dir, bueno, com és una història d'aventures al típic estil dels aventurers que s'anaven a Amèrica a descobrir com estaven allí els inques i tot això, doncs anem a tirar un títol llarg d'estos que a la gent se li quede en un subtítol potent, que és A la búsqueda del Papo, que al final es consagra en castellà, La búsqueda del Papo. Jo crec que este llibre és, per a mi, és un experiment narratiu com pocs n'hi ha. És un llibre que realment no és un llibre, són 3 o 4 llibres juntats i enllaçats d'una manera que a mi em pareix magistral i molt difícil de fer. És un llibre de gamberros al principi, una sèrie de gamberros que se fiquen a fer bromes per internet en els inicis d'esta internet que mos unia abans de Facebook, etc. És un llibre de viatges, perquè la segona part és un viatge per Xile. És un llibre etnogràfic, perquè investiga un poquet com són els xilens i aquestes relacions que tenen els valencians, que al final jo crec que això de dividir el món en països, en les noms, tampoc té molt de sentit, perquè com bé dia Josep Carles abans, moltes voltes te fiques a parlar el que a ell li passa en Toulouse, a mi em passa en el Véneto, que ficarem a parlar en la llengua d'allà i no, més o menys s'entenia. I jo crec que al final també és aquesta cosa de veure com és el món i que el món no són tan diferents. I a banda d'un llibre de viatges, un llibre de gamberraes, un llibre d'aventures, un llibre etnogràfic, també és un llibre gastronòmic. Perquè coses que jo vaig llegir així, en acabant, anaves a un restaurant sud-americà o de Xile, de Perú i tot això, i dius, ostres, si això ho he llegit en Paco, jo sé com se fa, el fornet que el ficaven en terra i construïen tot això, i per a mi és un llibre molt complet i saber conjugar tot això en una mateixa obra i que no desentone, per a mi jo crec que Paco, de nou enhorabona per este llibre, i jo voldria fer-te una pregunta. Com se t'ocorre fer aquestes coses? Lo primero, consiste en casi todo lo que ha dit Agus, excepte que li dona la raó a Josep Carles. Lleva ese xicote de detall. La veritat és que Agus ha donat en bona part de les claus. N'hi ha un tema que a mi sempre va atraure per entrar-hi així, que és el tema de l'autoficció. Saben que n'hi ha grans autors francesos que han practicat l'autoficció, Manuel Carrel, fonamentalment, i m'apetia jugar en la realitat i la ficció, llevant la part de cronista, que podia ser contar fets que han ocorregut, i afegint-hi una part purament creativa en la qual no desconcertar al lector, perquè no se tratava d'això, i que volguera adivinar quina part és real i quina és la pura invenció, sinó que adjuntar-ho tot quedar una novel·la que és el que se pretenia. És de veres que és una novel·la que toca molts palos, i això ha fet que no és una novel·la que se pugui escriure en un any ni dos, és una novel·la que dura un treball de 10 anys. I els 10 anys no vol dir que tots els dies, com ha preguntat molta gent, això vol dir que tots els dies escrivies 1 o 2 pàgines? No, no és això la faena de l'escriptor. La faena de l'escriptor és, mentre estàs fent altres coses, i això ho comenta molt bé Carlos Marsal en l'entrevista que li va fer Cubells, jo estic creant, i quan vaig a córrer penso en literatura, i això ho contava fa molt poquet Carlos Marsal en l'entrevista que em pareix magnífica, i ho conta en el seu últim llibre, Nunca fuimos tan felices, i parla precisament d'això, la capacitat de poder juntar totes aquestes peces per a donar-li una forma, i això és el més complicat. A més, com dia Agus, és un llibre que toca la gastronomia xilena, que sí que reconec que té
moltes similituds en moltes coses en la nostra i és lògic perquè n'hi ha un continu, així que veig el continu més clar. Josep Carles, espero que no t'ofengues. N'hi ha una mescla de costums, també possiblement per aquest continu, i n'hi ha un gust per la literatura en general. És a dir, jo crec que és un gran... Si haguem d'extractar el més important del llibre, és que és un gran homenatge a la literatura, que és el que més m'ha gotxat. Per a mi, vam tenir un dia que els últims 20-30 minuts abans de citar-me no he llistat 2, 3, 5 pàgines d'un llibre. Els que me coneixen més a prop saben que és aixina i el que volia era precisament comentar, com ja vas fer un dia en Quimeres Sant Praes, quines eren els reptes que jo tenia i on aspire a arribar algun dia, si és que les muses que tenim a darrere m'inspiren i arribe a alcançar aquestes persones que admiren en el món de la literatura. Anem mal de temps i no vaig a dir res més. Moltes gràcies per la seva atenció. Continuar en esta presentació de llibres i de novetats editorials dels últims mesos en dos produccions de l'Oronella que realment estan tenint molt d'èxit. Tienen una traca de nostre, no? I tinc així els seus dos autors, a Màxim Rueda i a Josep Cubells. Anem a parlar un poquet de cada un dels dos llibres i a continuació ells també comentaran les seues impressions sobre... Bueno, en el cas de Màxim i la Guerra dels Déus, narrativa 100% d'una novel·la, a més de tipus fantàstic, que no és molt habitual en la literatura en llengua valenciana. I en el cas de Llar, l'obra de Josep Cubells és una obra molt original que barreja els aforismes, en les cançons, en la narrativa curta, una obra experimental, en certa mida, també interessantíssima i de la qual anem a parlar en este temps que ens queda. Màxim Rueda, efectivament, el meu germà, de lo qual estic molt orgullós, però més enllà de l'orgull de germà, he de dir-los que esta obra, La Guerra dels Déus, que fue premiada en el Premi de Narrativa del Piló de Burjassot, és en un estil molt particular, en un estil que se llig de correguda, en un estil i en una temàtica que en certa mida, per desgràcia, avui està d'actualitat, veient com està el món i veient com, a pesar de tot i a pesar de que ens creguem que la civilització avança, en el moment que manco Déu penses sorgeix una guerra brutal molt prop d'ací, en el nostre mateix continent, en Europa. I igual que ha passat ara, ha passat en èpoques anteriors, per desgràcia, tot fa indicar que continuarà passant en el futur, i en un temps indeterminat, que al final podem deduir que és un passat, però també podria ser un futur ucrònic, en una situació també pareguda de crisi social, de crisi de govern, gent del poble, gent se veu presa d'aquesta situació de conflicte, de guerra, de dramatisme, i aquesta història va evolucionant d'una manera insospitada, perquè més enllà de la brutalitat de la guerra, del conflicte, apareixen una sèrie de fets sorprenents, de fets que van més enllà de lo racional i que ens fiquen en un altre terreny. En aquest context dramàtic, en aquest context de lluita, apareixen, i el títol i per la portada ja se poden fer una idea de lo que pot aparèixer ahí, una evolució que donarà com a resultat final, no anem a contar-lo, una resolució que vostès, si els agrada la literatura fantàstica, poden llegir en aquest llibre. Màxim Rueda és enginyer informàtic. A més d'este premi, recentment ha tingut altres dos premis literaris en Llíria i en Paterna, en Llíria per narrativa curta i en Paterna per narrativa, anem a dir, mitjana, ni llarga ni curta, però que també els anuncia que veurà la llum pròximament en l'editorial Oronella, Matar o Morir, ja ens dona
la primícia, però bueno, vaig a dar la paraula a Maxi per a que ens conti una miqueta més, sense desvelar massa de l'argument, de què va esta excel·lent novel·la. Bé, moltes gràcies. Bé, primer que res, donar les gràcies per l'oportunitat d'estar avui així parlant de la novel·la. He de dir que, encara que no és la meva primera novel·la que vaig escriure, perquè la primera és precisament Matar o morir, la que havia abans, encara que se publicarà després, esta va ser la segona, però sí que és la meva primera publicació editorial. I bé, com Òscar ja ha parlat un poquet de l'argument, jo m'agradaria referir-me un poquet a com va ser la construcció de la novel·la, perquè va ser una cosa un poquet casual, com passen a vegades les coses, no? Perquè fent el curs de l'Oral Penat vaig escriure uns xicotes relats que se continuaven i com pareixia que aquests relats podien donar miga, tenien miga suficient com per a continuar en un argument més extens, partint d'aquests relats al final va acabar convertint-se en una novel·la i que posteriorment va ser premiat per el Piló, no? Que me pareix una cosa brutal en el seu moment i després publicar-se en esta edició tan xula que teniu així, no? I al final, el que sol passar és que un escritor el que sol fer és el que li agrada llegir, però el manco és el que me passa a mi. A mi m'agrada molt llegir fantasia, m'agrada molt... En realitat m'agrada molt llegir literatura en general, però la fantasia és el que més m'agrada i al final ho tira cap a el que és el seu gust més personal i més particular com és esta novel·la. I sí que és cert que el gènere fantàstic n'hi ha gent que l'agrada molt i n'hi ha gent que ja li costa un poc més acostar-se tal volta per l'imatge que té o per la impressió que pot tindre un del gènere, però concretament aquesta novel·la de la Guerra dels Déus jo la considero que és molt accessible, no és una fantasia dura en plan com les de Tolkien, que és un poc més ratlla mental. Aquesta és una cosa més a prop del que ho pot llegir qualsevol, encara que no estigui molt familiaritzat en el gènere, i efectivament té molts continguts habituals en una novel·la d'aquest tipus, la màgia, la lluita, les batalles, les armes i tot aquest contingut que se pot esperar d'una novel·la de fantasia, no? I jo vos anime a que vos acosteu a la novel·la, que li pegueu una mirada, crec que és apta per a tots els públics i que vos agradarà. Si li doneu una oportunitat a la fantasia, jo crec que vos agradarà molt. I ja està, ja només té més que ja anem molt de temps. Moltes gràcies. Efectivament, una novel·la per a tots els públics i especialment per al públic juvenil, que jo pense que està molt necessitat de literatura en llengua valenciana i que molt probablement esta obra pugui ser del seu interès. I passem allà a l'amic Josep Puig. Ja és un deute que tenia en l'Associació d'Escriptors en Llengua Valenciana. Hem de ressenyar que aquestes novel·les, si bé són edició de l'Oronilla, però compten en un recolzament important de dues entitats, del Piló, en el cas de la Guerra dels Déus, el Piló de Burjassot, i de l'Associació d'Escriptors en Llengua Valenciana en els Sons, que formen part de lo que és el centre del llibre, no? La part central del llibre. Els aforismes, a mi m'enxisen, i bueno, jo vull donar especialment l'enhorabona a Josep per aquesta part, no? Per aquesta condensació de sabidoria en dos línies, no? Que és el que vol dir un aforisme, no? Una frase molt curta que te fa reflexionar i que te fa riure, que te fa pensar, que t'entristix. I la part última també excel·lent, aquests relats en l'estil tan particular de Josep, un estil que barreja també la fantasia, l'humor a voltes negre, negríssim, aquest joc literari que fa moltes voltes, aquesta experimentació en la tècnica literària. Algun relat ja el coneixíem, altres eren completament inèdits. En definitiva, per a no fer-ho molt llarg, és començant pels aforismes, continuant per les cançons, que realment són poesies destinades a ser cantades, com era la poesia dels antics trobadors, que efectivament són poesies, però que realment se recitaven, se cantaven, estaven destinades a un mig de comunicació musical que Josep Puig coneix molt bé,
com a component de cançó senzilla i també de grup. I aquesta part final, aquests relats, alguns d'ells per a mi antològics, i no perquè siga una antologia de Josep Cubell, sinó perquè són alguns d'ells per a llegir-los i tornar-los a llegir i continuar traient algun significat ocult. I a més il·lustrats en dos il·lustradores, Paula Cubells i Marina Cubells, que també mouen a la reflexió, són il·lustracions que d'alguna manera donen un contrapunt excel·lent a esta obra, de la qual el seu autor ens va donar alguns detalls. Moltes gràcies, Òscar. Bé, la portada és de la meva germana Marina Cubells, pintora, i està tot el llibre, i de la il·lustradora Paula Cubells, la meva filla, que ha agarrat aquesta carrera, i m'han embellit el llibre meravellosament, adequant als continguts els seus dibuixos. Us estic molt agraït a les dos i també volia donar un agraïment molt a l'Oronella, perquè l'Oronella és una editorial que té 200 llibres ja de catàleg. És una passada, i publicar en l'Oronella o en Mosseguello és un privilegi. Jo el llibre és una il·lusió de tota la vida escriure aforismes, no havia trobat mai les forces, però he tingut els referents meus valencianistes, un d'ells està avui així, Aureli López. Aureli, tant en els brots com en el Pensaments lliures, m'ha enxissat com m'ha enfocat els aforismes dins del que seria la llengua valenciana, que és una manera d'expressar-se molt peculiar també, i en el panorama nacional, Carlos Marzal, que l'adore, que l'entrevistarem així, entre Crònica en clave de blog i la revista Cràtera de poesia, així en la biblioteca, i això m'ha donat tal força que pugui escriure un any escrivint durant el coronavirus en el balcó i en l'autobús, però mentre es conduïa no, en els farons. Es conduïa pensava, però en els farons anava en una llibreteta conduint i escrivint aquests aforismes. Les lletres és el que més m'agrada del món, ho faig tots els dies toque, i això és molt natural. I els relats sí que són conreu i conreu, perquè no n'hi ha altra, la literatura ja és altra cosa, però jo estic molt agraït de la publicació, de que la Eva nos reconega i de que l'Oronella, sobretot, es que dos títols sense subvencions com aquell que diu, i en una corpenta, una espenta i una valenciania única, està ahí present fent una faena desorbitant. Del llibre ja no us tinc que contar més. Anem a concluir l'acte i anem a passar a l'actuació musical. Avui va haver un debut, que és la meva filla debuta amb nosaltres, i s'anem a dir 2 fan 3. Vos anem a cantar 4 cançons. Una és commemorant el 80 aniversari de la mort de Miguel Hernández, que la cantaren davant de la seva família en el Teatre Civil d'Oriola, i els van xissar i sempre l'han cantat allà on han pogut, i les altres són 3 cançons nostres, Eres, El barri del Carme i Nostre Senyor d'Ines. I en això només acaba, passarem a la paella. Jo vos vull agrair a tots els que esteu així, gent de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, de l'Urrat Penat, de l'Associació d'Escriptors en Llengua Valenciana, a l'Ucrònica, a Lletra Faller, també estan així darrere tots, a tota la vostra presència, a la directiva del Cultural també, que heu vingut, que hem fruït amb vosaltres en aquest 10è aniversari, que anem a fer moltes coses, que això és una iniciativa que se diu Quedem, que has començat en Benifaió i se dirà Quedem en Benifaió, ara Quedem en Alfafar, i és un circuit que volem crear de valencianitat i valenciania per a poder manifestar-nos, i ho arreplegarà, ja m'ho va dir Joan Sancho, l'encontre és que millor pot coordinar, perquè ha coordinat els Raonem, que du la llum que porta el llibre de paraula de valencians, que si s'ajun, que volem llibres d'encontre, volem un valencianisme de construcció. Crec que l'encontre i Convenció Valenciana estan molt oberts a això i van a fer-ho.
I en ixe quedem és anar creant el que avui estem fent així, anar creant-ho pels pobles valencians i que siga el que avui farem, una paella de Xermanor, que siga un encontre de Xermanor. Moltíssimes gràcies, Òscar i Màxim, i a tots els que heu vingut. I passem a l'actuació. Senyores i senyors, que tots vostès, 2 fan 3. Dediquem esta cançó a Miguel Hernández, en El rayo que no cesa. Li fiquí Flor de oleaje, anem a cantar un vers meravellós, que té un poema meravellós, i li he ficat no té aquest títol, però crec que és la metàfora més bonica sobre la persona que jo haig estimat. Crec que tots som flors d'un àngel. Estem ahí un poquet, això, i ell el seu relata meravellosament. No n'hi ha més que escoltar la lletra. Sí, sí. El hombre no reposa, quien reposa es su traje. Colgado me
su traje no expirado, visiblemente inmóvil, el corazón se lanza a conmover al mundo que recorrió la frente. El universo gira como un pecho pausado, pausado. El letrista Miguel Hernández. Ara vos anem a cantar el Nostre Senyor d'Inés, no? Com se sent des d'ahí fora? Bé? Passi vostè primer, Nostre Senyor d'Inés, no conec un ser humà que no visca a sospirar. Un abraç durador del Nostre Senyor d'Inés. Passi vostè primer, tot lo que acaba en jo, la medicació, boda, bateig i comunió, la instal·lació, la notificació, la declaració, tot el que acaba en jo va pagar jo. La llum, l'aigua i el butano, lo que li devia ser sotano ja m'engano, i lo poc que em quedava de morralla se ho endú la voluntat o la falla. La carnisseria, la pescateria, la pastisseria, la peluqueria, la tintoreria, la sabateria, gestoria, fruteria, la cafeteria i la puñeteria. Quina manera de cuidar la nevera, quina forma de perdre la forma, desdichuria, posar, dinar, berenar, sopar, així no parem de fartar i damunt d'un pisco labis em vaig a cosir els llavis. Ai, la loteria, el pagament i les rifes que dormen i el tiquet m'ha deixat ben net i el rebut muig i el justificant tremolant. La factura del mòbil m'ha deixat immòbil, els preus cap amunt i la hipoteca que és d'amor si acaba en a pagar-ho també. Ja està bé, el metge, el comparatge, el tratge, l'equipatge i el viatge, quin oratge, i el nou impost de no sé què. La carnisseria, la pescateria, la pastisseria, la peluqueria, la tintoreria, la sabateria, gestoria, fruteria, la cafeteria i la puñeteria. Quina manera de cuidar la nevera, quina forma de perdre la forma, desdichuria, posar, dinar, berenar, sopar, si no parem de faltar i damunt d'un pisco labis em vaig a cosir
així dels llavis. Passe vostè primer, Nostre Senyor Vines, no conec un ser humà que no visca sospirar. Un abraç durador del Nostre Senyor Vines. Passe vostè primer. Molt bé, moltes gràcies. I acabem en el barri del Carme. Molt bé, que estem, ja la conegueu molt, acabem en esta i passem al dinar de Xermanó, d'acord? Passeggiando pel barri del Carme, previsible en l'aire son invisible, mas campe de les torres de Serrans, a les torres de Serrans de Guap, m'arriben les flautes de xicones i xicons en coix de plàstic, van demanar la voluntat, perquè en sabates de pell de puça, de pell de puça, i les sabates de pell de cel, pugen d'eixa música. Por l'igreja, el carrer, la parapunta, humana i és de nit, han eixit a buscar la llum entre les llunes. Esclaus del destí, clar que sí, però perseguint la llum. S'enraona en les terrasses, cafeteries, plats dels bars, de les tarifos i del treball, del que farem el pont de Pasqua, muntanya o mar, de dinis, detalls, d'inspiració, identitat. Univers de bonxaques pel carrer Cavallers, bonxaques de xamai, no de whisky escocès, bonxaques de llitrona, bonxaques botelló, bonxaques que no tenen ni pa un cafè. Una finca nova, una casa vella, un jove que corre, l'hora que l'espai, pensaments lliures, flotant en l'espai, una cançó d'amor, brinda en aigua de València, i un bufat en la seua soledat, monòlegs en veu alta. Vinga tots. El barri del Carme, previsible en l'aire, son invisible, mascante de les torres de Quart a les torres de Serrat. Moltíssimes gràcies a tots. Moltes gràcies. Un 10 aniversari i la pròxima quedem en... Ho deixem obert, el poble que vulgui replegar-ho, quedem en Albal. Jo crec que quedarem en Albal. A que sí? Quedarem en Albal. Vinga, moltes gràcies. Más
más que un blog.